Vam triar la Lluna per el projecte educatiu, per l'espai, per la confiança que ens va generar l'entrevista i perquè en aquell moment era l'única escoleta en Castelló que feia ensenyament 100% en valencià. Sabíem que utilitzàvem de llengua vehicular el valencià i que li donàvem molta importància a la nostra cultura i també perquè estaria en un ambient ple de confiança. Meus pares van escollir aquesta escoleta perquè en aquesta època era l'única que era en valencià. I bueno, jo vaig anar perquè ma mare era mestra de l'escola. Vam triar la Lluna perquè pensàvem que n'hi havia un ambient molt familiar, rebien molt de carinyo, n'hi havia molts amics que ens van parlar molt bé de la Lluna i l'espai era molt adequat. Vaig trobar un equip docent i un projecte educatiu que tenia la mateixa manera de veure jo les coses. Van ser molt acollidors i era en valencià, per tant, va ser molt fàcil. Triarem la Lluna perquè no era una guarderia ni un jardí d'infants. Era una escola infantil amb un projecte educatiu molt potent lligat al nostre context. Un projecte viscut en català, però que anava molt més enllà des de la inclusió, la diversitat. Un projecte on des de les assemblees ens incloïa les famílies. Tot això és impossible sense mestres compromeses, competents i vitals. Tenia una alternativa metodològica molt interessant, feien participar els pares i això sempre és important, reconèixer aquesta tasca d'implicació de tota la comunitat educativa. I què és el que més vos agradava de la Lluna, de la cuina? Els macarronits I les natilles. Sobretot, sí. Jo me'n recorde que el divendres tocava macarrons i natilles. Macarrons. Ah, sí? A tu, Alba? Macarrons! I què més? Peix. Jo recordo especialment els dinars que fèiem, Marga era la millor cuinera del món, les natilles i els macarrons dels divendres, la sèmola, el pollastre amb pataques. Recordo l'espai, el menjador, que menjàvem a soles, que havíem de recollir la taula i també que era la reina de les taques. Menjar les natilles, espectaculars. Per tota la vida, en sèrio. Les natilles. Així és que a veure si el dia de la festa tireu la casa per la finestra i mos porteu unes natilles. Ens agradaven molt els divendres perquè hi havia macarrons i venia l'indi macarroni, natilles. El menjar que les dos recordem profundament són els macarroni i les natilles. Recorde que a mi m'agradaven molt les natilles. No recordo res. Sí, els macarrons de Marga l'han recordat tots durant molts anys, perquè no n'hi havia manera d'acertar els macarronis. Ei, família, què? Vos en recordeu quan anàvem a la Lluna? I les festes que fem dels dimonis, de les fades... Ui, i el senyor hivern i la senyora primavera... I la castanyera... Tots. Mira, la iaia va vindre a fer la castanyera, l'abuelo Bellet va vindre a l'hort, van fer un muntó de personatges. I també tenia una part molt emotiva, que era el comiat dels alumnes que se n'anaven i la rebuda dels que venien. Pues tinc molt bon record de Sant Joan, per exemple. I la castanyada. Però Sant Joan era xula, perquè... I els natalicis, la coca... La cançó de la castanyera. Quan és el temps de menjar castanyes, la castanyera, la castanyera... També venien els dimonis del Grau i jo me recorde que me van fer molt feliç perquè quan ella anava a l'escoleta i nosaltres ja érem de germans majors, pues me van vestir de dimoni i me van deixar tirar un coet i jo era la xiqueta més feliç. Jo recordo que les vegades que vaig fer de bruixa pel Sant Joan
i anàvem per les teulades de l'escoleta, patint un poc per allí dalt. En las que participábamos los padres, por ejemplo, pues hubo un mago con su bolita mágica. M'agradava moltíssim quan se celebra Sant Antoni o, per exemple, Sant Joan. Era molt guai el fet de fer els fanalets en síndries i melons, i jo crec que són coses que en fotos estan, però en el record també. Les festes pues, recorde Sant Joan, quan gastàvem el meló d'Alger com si fos un farolet. Ay, no te olvides, de Paz, el drag magic. De Paz, el drag magic. Quan Jorge se va disfrazar, ho recordem tots. Nosaltres vam anar a la lluna a Penyatxual, a Pelamís i anar per pati de Tabatilles. Recorde quan vaig de l'Olivera, les mestres em contaven contes. M'agradava entrar a la cuina quan les mestres estaven cuinant, pintar murals amb les mans i les meues primeres amigues. Quan coneixes la manera d'educar i de mirar els xiquets que tenen la lluna, no pots deixar d'exigir-la i de practicar-la allà on vas. Un moment molt bonic per a mi va ser quan vaig acompanyar els xiquets a matar el cuquet a Sant Roc i després a córrer per l'ermitori de la Madalena. Un dels racons que més m'agradava era el racó de lectura. A més, anàvem tot el dia disfressats. Teníem una capsa de disfresses que ens posàvem a totes hores. Bueno, vam entregar els xuplors i vam fer de tot ahí en la lluna. Mares hi van fer pallassades allí. I jo recordo que tenia ganes d'acabar de treballar, que se feia l'hora per anar corrents a per ells a la lluna i quedar-me allí una bona estona, jugant amb els altres xiquets i amb els altres pares. La lluna. La lluna! Pues tots eren molt simpàtics, era molt divertit. No sé, era molt divertit. Era molt xula la lluna, me va encantar anar-hi a escolar. Jo recorde l'arener i les rodes per on saltàvem tots els xiquets per ahir i cançons com Paf era un drag màgic. Jo recordo molt que m'encanta quan anàvem en l'autobús cap a l'escoleta i passàvem per un túnel i tots fèiem com si fórem índios. Recordem la piscineta, el hortet. Recordem aquestes rodes de colors que hi havia ahí en el pati. També el moment de la migdiada, que cada un tenia el seu llit de té i ens quedàvem tots com pardalets. Però sobretot ens recordem de la gent en aquest moment que formava la lluna. De Reis, Marisol, de Maite, de Pedro el xòfer, i de Marga i d'Anna. Se'n recordeu quan fèiem la lluna? Mare, el que vam treballar teníem, que any vam passar de bé, i ho fem en aquesta il·lusió. Després fem una paella. O tornar també en la llar que teníem, allí tornàvem morro, tornàvem de tot. I quan me vestia jo d'abuela, que fèiem la castanyada, menuda festa que venien allí tots els pares. Com ells escola no n'hi ha hagut d'altra, no n'hi ha d'altra, és la que millor n'hi ha en tot Castelló. Però bueno, és perquè és una escola molt oberta a la gent, i allí entren tot el món i entren fins a la cuina, als asseus i a tot, que això no se veu avui dia. És que és com una família. És molt familiar. És una escola molt familiar. Aquí és Enric, té 9 anys, i el que més li va agradar és, si pot parar de riure és, no? L'autobús de la lluna! L'autobús de la lluna. Jo soc Mar, tinc 12 anys, i el que més recordo de la lluna és la piscina, l'espai de jugar i els macarronis. Recordo una anècdota. Quan vàrem passar a l'escola pública, a la classe de 3 anys, a la mateixa aula hi havia un grup de xiquets i xiquetes que venien de la lluna. Quan el primer dia la mestra va dir «I ara els xiquets eixirem al pati», les xiquetes van continuar segudes. La mestra va preguntar si no volien eixir al pati i les xiquetes van dir que sí, però que només havia dit que eixiren els xiquets. Ens ho va contar la mestra, que a partir d'aquest moment va incloure sempre les xiquetes en el seu llenguatge a l'aula. Com a mestres, dir-vos que va ser i és una oportunitat d'aprenentatge molt enriquidora haver conegut l'etapa 03 de la Mà de la Lluna i compartir tot el que significa els aprenentatges vivencials, en contacte amb la natura i respectuosos amb els ritmes dels xiquets. I els agraïm que sempre que hem alçat el telèfon
la Lluna ha estat ahí per a participar en les activitats i esdeveniments sempre de manera desinteressada. Si pensem en agents socials del barri, la Lluna sempre ens ve al cap, perquè compartim aquesta idea de poder construir un barri en el que puguem donar oportunitats d'esbarjo en entorns naturals cuidats i de qualitat per al nostre veïnat. En definitiva, compartim un somni, un barri solidari en una ciutat educadora. Jo recorde aquella època també com una de les èpoques més felices de la meva vida i, a més, me porta unes amigues per a tota la vida. Els nostres fills van començar a caminar i van començar a viure la vida. S'agradava molt l'anar en l'autobús. Una de les cançons que encara recordem tota la família que ens agradava era la de Amparito, la filla del metge. I quan arreglem l'hortet, Marga, tu te'n recordes? Mare, i plantar de tot, ho va dir com si foren hortelanes. Jo recorde arribar sempre en l'autobús cantant cançons. Jo recorde quan menjàvem les olives de l'amanida i, com no, els macarrons de Marga. Jo per a mi era molt especial els moments de contar els contes Vall de l'Olivera. Sí, realment allí vam viure moments molt especials, van ser uns anys realment especials. Jo sempre dic super orgullosa que vaig ser la primera xiqueta en estrenar la Lluna. La meva generació va ser la primera en entrar a l'escoleta. Pararà, pararà, que giràs, ronda giràs. En fi, gràcies i infinites gràcies a totes aquelles persones que han fet possible que la Lluna hagi sigut una escola de vida per als nostres 3 fills. Estic molt content d'haver anat a la Lluna i sempre me'n recordaré de la gallina ponicana. Part de com soc jo és gràcies a la Lluna i per això he de donar les gràcies. I per 25 anys més celebrant-ho. No res. Lluneros, lluneres, que ho van passar a muntó bé i a la Lluna. Ha estat una etapa molt xula i la veritat és que per 25 anys més o molt més que tingueu, vale? Feliç 25 aniversari. Feliç 25 aniversari. Adeu a tots! Felicitats, lluneres, per aquests 25 anys de coherència, de somnis complits i d'adversitats superades. Gràcies per crear una escola on ens sentim com a casa. I gràcies per ser tan coherents en el que feu i en el que sentiu. Molts ànims, moltes felicitats i endavant, companyes. Volem desitjar a totes les integrants de la Lluna que han passat durant tots aquests anys moltes felicitats i donar un record molt sentit a Pedro. Felicitats! Felicitats! Així que moltes gràcies a la Lluna per haver format part de la nostra vida. I això són coses que t'emportes de per vida i que formen la teva personalitat des de ben menudet. És increïble. Gràcies a la Lluna. Feliç aniversari, vos estimem molt, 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 molt a totes. Una abraçada molt gran, que continuem tots volant ben prop de la Lluna, que és molt bonica, i per 25 anys més. Una abraçada dels Gombau, adeu! I només ens resta desitjar-vos molts i bons anys i que continueu sembrant la vostra llavoreta educativa i teixint relacions al nostre país. A la nostra ciutat, al nostre barri. Només ens queda felicitar-vos per aquests 25 anys i que siguin molt més. Moltes felicitats. I volíem desitjar un feliç 25 aniversari a l'Escoleta de la Lluna. Tots, d'alguna manera o altra, repeteixo, estem tocats per la Lluna. Felicitats pels 25 anys. Nosaltres seguim en la Lluna. I ara dir-vos moltes felicitats per molts anys i gràcies per tot. I tanca perquè m'emociono i em ficaré a plorar. Perquè la Lluna va ser un regal de vida per a moltes famílies que cercaven un lloc on els nostres fills i les nostres filles visqueren en llibertat l'educació. Gràcies, mestres! Felicitats pels 25 anys. Perquè sí, el futur és nostre.
era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja, tots jugant de sol a sol. Tots dos van preparar un viatge molt llarg. Volien anar a veure món travessant el mar. Paf, era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Quan hi havia tempesta s'ho arreglaven molt bé, enfilant-se la cua d'en Paf vigilava el vent. Nobles reis i prínceps s'inclinaven al seu pas, i quan Paf els va fer un crit, els pirates van callar. Era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Els dracs viuen per sempre, però els nens es fan grans i van conèixer altres jocs que li van agradar tant, que una nit molt gris i trista el nen el va deixar, i els brams de joia d'aquell drac es van acabar.